Essència, calma i conservació. Anant s'ha llogut en el meu padrí, per darrere la Dragonera. És un parc natural, és una illa molt especial i hi ha moltes sargantanes. Tranquil·litat, relax, protecció, molt bé. Molt d'agraïment per poder tenir un espai que s'ha mantingut, que no hagi canviat, que no s'hagi construït més i que estigui, que la mà estigui molt neta i les muntanyes també molt netes. L'avistament més curiós que he vist ha estat un peix lluna. El consell que li donaria un turista és que respecti i disfruti de la calma.